Aquestes afectacions tenen el seu origen a l'estació de la Garriga. Per això, en aquest InfoVallès volem connectar en directe amb aquesta estació on hi ha la Gemma Permanyer per explicar-nos l'última hora i tot el que comportarà aquesta afectació del cap de setmana. Som a l'estació de la Garriga, som a l'andana mateix, fa molt pocs minuts que ha passat per aquí un tren, una acció que es tornarà a produir d'aquí poc més de 20 minuts, però que al llarg d'aquest cap de setmana no passarà, perquè de divendres a la nit a diumenge la circulació de trens en aquesta via on som ara, com hem explicat, estarà tallada. En la seva substitució d'aquest mitjà de transport hi haurà uns autobusos que serviran per als passatgers que vulguin agafar el tren, però no s'agafaran aquí on som ara, sinó que s'agafaran al pàrquing de la Sínia. Tot un canvi de rutines que als usuaris d'aquesta línia els preocupa, especialment els que s'agrupen en la plataforma Perquè no ens fotin el tren, a aquesta plataforma que defensa aquesta línia, l'R3, i tenim aquí un membre d'aquesta entitat, en Daniel Pi, benvingut, gràcies per atendre'ns en directe a l'InfoVallès. Hola, bona nit. Dèiem, els preocupa aquests canvis, no s'haurà d'agafar un tren, s'haurà d'agafar un autobús. Quina és la vostra principal preocupació? Doncs la preocupació és com s'estan fent les coses. Aquest avís ha sigut aquesta mateixa setmana. Això no és manera de fer les coses, aquestes coses s'han d'avisar en temps. Hi havia gent que ja tenia viatges compromesos i que ara es troba que els ha de canviar sobre la marxa. La informació, a més, és molt deficient. Aquí, en aquesta estació, en aquest moment, hi ha dos cartellets, jo m'he molestat en buscar-los, els he localitzat, no són fàcils de veure, però, per exemple, no hi ha cap indicació de quin serà el punt de parada. Per tant, la gent pujarà aquí i quan estarà aquí descobrirà, espero que algú els hi expliqui, que han de baixar baix. Això és una informació que ja podria estar aquí. També ens preocupa el servei alternatiu que s'ha muntat. És a dir, els trens són cada mitja hora, però a determinades hores els autobusos són cada hora. A sobre de la molèstia de que no et circularà el tren, si el teu tren és el que té la mala sort que no enllaça, t'hauràs d'esperar mitja hora. Per tant, tot plegat hi veiem molts inconvenients i deu-nos en guard que això sigui l'assaig pel tall que gros que ve després. Ara en parlarem també d'això. Sentíem, bueno, vèiem ara fa un moment una entrevista amb Antonio Carmona, portaveu de Renfe, que ens deia que ells sí que estan posant la informació a l'abast de la ciutadania. Vostè mateix ens deia que ara aquí mateix només hi ha un cartell. Com s'ha d'informar la gent de la Garriga? O sigui, com us heu informat els usuaris habituals d'aquesta línia? A veure, en primer lloc, la informació s'ha de fer amb temps, i en aquest cas l'operador no ha complert, perquè una setmana és poc temps. I després la informació ha de ser molt clara i ha de cridar l'atenció de que no és una informació tradicional. El cartellet que avisa del tall està posat allà, però d'alguna forma amb tan poca rellevància que un usuari ha dormit a les 7 del matí, el més fàcil és el que passi de llarg. La informació per megafonia tampoc no es dona en totes les circulacions i doncs moltes vegades pots arribar aquí tranquil·lament i no enterar-te'n de que es dona això. Per tant, la informació no s'ha donat bé en aquest cas i aquesta és una cosa que s'ha de millorar. Però és que encara ara no hi ha cap paper, cap informació ni cap pàgina web que digui que l'autobús on pararà aquí a la Garriga, cosa que és evident que no pot ser als voltants o que seria molt difícil aquí als voltants, però és una cosa que encara no se sap. Per tant, no hem fet bé els deures en matèria d'informació i a sobre es plantegen uns serveis alternatius que condemnen a la gent a esperar-se molt més temps del que és imprescindible. De fet, no se'ls ha informat de la capacitat d'aquests autobusos, però no sé si tenen constància de si són autobusos adaptats, si algú ve amb cadira rodada, si algú va al tren amb bicicleta o amb animals de companyia, es podran utilitzar igualment? Lamentem, però nosaltres aquesta informació no la tenim. L'única cosa que hem tingut, i és difícil d'aconseguir, perquè vull dir, només està en determinades pàgines web, és la qüestió d'aquestes hores en què la freqüència de l'autobús serà de cada hora, a pesar del que el tren és cada mitja hora. Pensem, per exemple, el diumenge a la tarda, que és un dia en què els trens d'aquesta línia de baixada van molt plens. Si la gent, tota la gent ha de baixar a l'estació de Centelles i allà ha de passar l'autobús i aquests autobusos a més van amb una freqüència d'una hora, l'afectació que hi haurà pels viatgers no és la mínima imprescindible, és molt més i això és una cosa que l'hem de criticar. Ens apuntava amb una resposta anterior, però aquest assaig que comentava, aquest tall d'aquesta línia aquest cap de setmana és dos dies, però per les obres del desdoblament de la R3 també està previst que al llarg d'aquest any 2023, probablement a l'estiu, però no s'ha encara marcat cap data concreta, hi hagi un tall de 3 mesos. Temen que
pugui repetir-se aquesta situació. No, però no serà repetir, serà molt pitjor. Aquí a les 7 del matí, que és l'hora que agafa el tren, aquesta andana està plena de punta a punta. És a dir, això no és un autobús, són molts autobusos, i això és una estació, i la línia en té 22 estacions. Per tant, d'alguna forma, aquí el que tindrem és unes necessitats de desenvolupar un servei alternatiu que no es té en compte. Per tant, aquí això Déu no se'n guard que això sigui l'assaig general. Però és que, a més, tindrem el problema afegit de que seran molts mesos. Aquí nosaltres sí que demanem una cosa, per favor, que es faci coincidir amb el mes d'agost. Sí que hi ha gent que treballa el mes d'agost, però són menys persones, menys afectació. Faria molt mal negoci, espero que això no passi, si el que es fa finalment és passar l'agost amb servei i quan arribi el setembre, que comencen els estudiants, que comença més activitat laboral, llavors tallem la línia 3 mesos. En aquest cas, l'afectació serà molt més greu. I la darrera cosa que demanem és de que els serveis alternatius es pensin no per cobrir l'expedient. No jo poso un autobús que surti del Figaró, que entri a la Garriga, que entri a les Franqueses, que se'n vagi Granollers, Canovelles, que allà se'n vagi Parets i allà se'n vagi Moret, perquè no arribarem. No arribarem ni a treballar, ni a estudiar, ni arribarem enlloc, i la gent es buscarà la vida. I buscar la vida és allò que hem d'evitar, que és que la gent se'n vagi cap al cotxe privat, perquè alguns ja potser no tornaran. Per tant, d'alguna forma el que s'han d'habilitar són autobusos. Allà on hi hagi prou gent, la Garriga és un cas, no és l'únic, autobusos directes fins a Barcelona, mentre duri això. L'altre seria una presa de pèl i, a més, un tirar enrere d'allò que ens omplim la boca de la mobilitat sostenible i ara estarem 3 mesos sense tren. I una darrera cosa, el tall al temps mínim imprescindible i sense pròrrogues. I tenim males experiències en aquest sentit. De fet, una altra reivindicació que tenen és que aquest pas soterrat per a vianants està vinculat també a la futura construcció del nou edifici de l'estació de la Garriga. Temen que es converteixi l'estació en un edifici que dona l'esquena al poble perquè només s'hi podrà accedir per aquí. Sí, aquí tenim l'estació en aquesta banda i el poble a l'altra. Bueno, això sempre ha sigut així, fins ara no ha sigut cap problema, perquè a punt de punt d'andana teníem unes escales magnífiques que ens permetien passar. Clar, aquí el que ens preocupa a nosaltres és de que fem una estació, que haguem de passar per un pas soterrat per arribar fins a l'estació, pujar unes escales, marcar el bitllet, baixar unes altres escales, passar a l'altra banda per agafar el tren a la banda on hem començat aquest itinerari de pujar i baixar. Això no ho sabem si serà així, entre altres coses perquè el plànol d'aquesta estació sembla el secret de la fórmula de la Coca-Cola. No el sap ningú, l'Ajuntament ens diu que no el té, la Generalitat ens diu que no el té, l'hem demanat a totes les institucions i no el tenim. Per tant, no sabem si serà així. Però no ens agrada aquesta idea de que es fa un pas soterrani, un únic punt d'accés. Això, si està ben dissenyat, ho podem arribar a admetre, però ens fa molta por que no volem és a partir d'aquell punt d'accés haver de tornar a pujar i baixar escales. Per un tema de comoditat, per un tema de rapidesa, per un tema d'accessibilitat, a veure si farem una duplicació, que és imprescindible, evidentment, per guanyar 3 minuts i els perdrem a l'hora d'arribar a l'estació. Doncs Daniel Pi, de la plataforma Perquè no ens fotin el tren, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe a l'Info Vallès. Queden recollides les vostres peticions. Ànims amb aquests 2 dies que us esperen. Ai, ai, ai. I seguirem de prop aquest ai, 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 com s'acaba des d'aquí, des de l'Info Vallès. Gràcies, Gemma. Seguim.